Aquest projecte sorgeix de la necessitat de fer un control de qualitat de les neteges que realitzem amb els camions de neteja i poder visualitzar possibles problemes estructurals que tenen els col·lectors davant d'una incidència. Amb Aigües de Barcelona vam identificar una problemàtica de desenvolupar un producte capaç d'inspeccionar tuberes i guanyar agilitat i economitzar els costos d'aquest procés. Un dels reptes d'aquest dispositiu és que fos capaç de treballar amb aigua i amb sense aigua i que portés una electrònica comercial a dins. Amb els tècnics de l'AITAT vam fer un canvi de disseny per col·locar aquesta càmera en un eix concèntric, per col·locar-la dintre d'aquest prototip i afegir-li la tovera al darrere, que serà la que propulsarà aquesta càmera per dintre del col·lector. Mitjançant la fabricació additiva vam poder desenvolupar un producte en un plaç molt més curt de temps que amb la fabricació tradicional i obtenint un dispositiu amb unes característiques més pròpies d'una alta gamma, amb un cost molt més reduït. A més, amb el disseny vam poder obtenir una estructura resistent als impactes i completament estanca, que introdueix tota aquesta tecnologia, tota aquesta electrònica funcional en un sol cos i així facilitar l'ús a l'operari amb un disseny molt més centrat en l'usuari. Els avantatges més importants d'aquest prototip consisteixen en l'abaratiment del cost. Aquesta eina podria ser viable econòmicament per poder introduir-la a tots els camions que tenim per realitzar aquestes tasques, ja que el cost unitari és molt inferior a les eines que trobem en el mercat.